Jornada número 21 al Municipal de la Granada, que ha enfrontat els equips de la Granada, novena a la General amb 28 punts, amb 8 partits guanyats, 4 d'empatats i 9 de perduts, i l'intratable equip de l'Òdena, primer a la General amb 52 punts, amb una impressionant temporada amb 16 partits guanyats i 4 d'empatats. El sol s'ha imposat per fi a la boira, cosa que ens ha permès poder gravar en bones condicions aquest interessant partit. A les ordres del col·legiat del Col·legi de Terrassa, el senyor Òscar Roldán de Pedro, els equips han presentat les següents alineacions. Per la Granada, el Xavi Díaz, el Jaume Anton, el Roger Grau, el Xavi Amat, el Marc Bonell, el Jordi Gavaldà, el Nacho Pujol, el Carles Gómez, el Ricard Gené, el Marc Soler i el Xus Carrión. Per l'Òdena, el James, el Marc, el Cristian, Borja, Toni, Pol, Cendra, Codina, Guillem, Sillero i l'Iñaki. Des del primer minut s'ha vist que el partit seria intens, amb molt de joc i amb molta intensitat, fet que ha provocat moltes targetes per contínues faltes. La prova d'això és que al primer minut de partit, a Ricard Gené ha fet el primer xut a porta, sense gaire fortuna. A contrarèplica ha arribat al minut 3 amb un xut entre pals de l'Òdena que ha sortit per sobre del pal de la meta del Xavi Díaz. Sense temps per recuperar-se de l'anterior jugada, minut 5 del partit, xut fluix del Marc Bonell que atrapa el gent sense cap problema. Vinga, Toni. Codina, en el minut 6 de partit, després de treure'm fora de banda, s'interna fins l'àrea de la Granada i fàcil atrapa el Xavi a l'intent de centrada del jugador de l'Òdena. I quan semblava que es començaven a anivellar les forces del partit, un xut sense cap mena de perill, a priori, sorprèn un descol·locat Xavi que no arriba a rebutjar la pilota, sent el primer gol de l'Òdena marcat pel número 20, Cendra, en el minut 8 de partit. A partir d'aquest gol, la Granada no s'ha arronsat i ha anat a buscar el gol de l'empat. Una falta soferta pel Xus ha significat el primer gol de la Granada per part del Marc Bonell. Una mala col·locació de la tanca de l'Òdena ha permès que el Marc hagi xutat a porta enganyant completament el porter James, que res ha pogut fer per parar la pilota. Minut 10 de partit i la Granada havia aconseguit anivellar el maig. A partir d'aquest moment, moltes poques ocasions de gol per part de cap dels dos equips i molt de joc dur que ha fet parar el partit en moltes ocasions. Ja en el minut 25 de la primera part, internada del Codina a l'àrea de la Granada, la qual el Grau logra enviar a córner. Un cop tret aquest córner, fort xut del Marc de l'Òdena, que rebutja excepcionalment el Xavi provocant una sèrie d'ocasions que ha posat en dificultats la Granada acabant la jugada en un fora de joc clar.
Ah, això, oh! Guaita'l! Treu-la, molt bé, molt bé, noi! Sí! Tu s'ho pots trobar! Fora! No, no la mirem! Què pita, què pita, què pita, què pita? A partir d'aquest minut, poc més que comentar, que un xut de falta del número 20 Cendra sense cap perill. I un altre xut del Marc Bonell, de falta, que també es perd per sobre de la porteria del James. Minut 46 i final amb taules del marcador, després d'una intensa primera part. La segona part ha començat com la primera, amb ganes dels dos equips de tombar el marcador al seu favor. Per això fa 5 mesos, tio, tela, eh? Molt millor. Després de diverses arribades sense perill per part dels dos equips, primera jugada en perill de l'Òdena, al minut 7, amb passada a l'espai pel número 18, Sillero, que el Xavi Amat logra desviar corna sense cap perill per la Granada. Bé, Xavi, bé! Estava clar que l'Òdena anava pel partit i prova d'això és la gran quantitat d'oportunitats que ha tingut en aquesta segona part. I al minut 13, nova oportunitat per a l'Òdena, que d'un fort xut aconsegueix treure un córner novament sense cap perill. Fins al minut 15 no ha arribat el primer xut per part de la Granada, sense cap mena de perill pel James de l'Òdena. I just 3 minuts més tard, robada de pilota per part de l'Òdena i fort xut del número 18, Sillero, que el Xavi Díaz no aconsegueix blocar i atén a la jugada, Codina aconsegueix marcar el segon gol per l'Òdena. Aquest gol no ha fet baixar la guàrdia de la Granada, que tot just als 2 minuts ha tingut aquesta oportunitat que ha desbaratat el porter de l'Òdena en una bona estirada. A partir d'aquí, el partit ha entrat en una dinàmica molt bona de constants ocasions de gols. Minut 23 i nou xut del Codina, que la defensa de la Granada aconsegueix enviar córner, que de nou acaba la jugada en un nou córner sense cap perill. Minut 28 treu una falta al Ricard i el xut remata sense perill a la porteria del James. Ja en el minut 31, internada d'Antonio de l'Òdena, que logra desbaratar el Xavi Díaz en una bona sortida. A la següent jugada, falta a favor de la Granada, que rep el Carles Gómez. La falta la xuta el Xus per sobre de la porteria de l'Òdena. Ja a les acaballes del partit, última oportunitat de la Granada, que acaba rebutjant la defensa de l'Òdena en la millor jugada frenada de la segona part de l'equip local. L'Òdena, amb un fort xut de falta per part de l'Iñaki, ha tingut l'última oportunitat d'ampliar el resultat del partit, estavellant la pilota al pal de la porteria del Xavi Díaz. Final del partit, amb la derrota de la Granada, que pot dir amb el cap ben alt i ha plantat cara a l'excel·lent equip de l'Òdena,
que amplia així les seves possibilitats de proclamar-se campió del grup 12 de la segona regional. Recordem que el pròxim partit de la Granada serà al camp del Piera i que el proper partit al municipal de la Granada serà el dia 27 amb el gran derbi comarcal amb les Cabanyes. Res més, gràcies per tot i fins aviat.